todas las partes justas, al mismo nivel. ¡Caparsona es ilegal! ¡Caparsona es ilegal! ¡Prou opacitat y prou impunitat! ¡Prou opacitat y prou impunitat! Cap als interns, la nit de Cap d'Any, per part d'agents antiavalots de la Policia Nacional, en què hi va haver una vintena de ferits, alguns d'ells greus, que no van ser atesos com requeria la importància de les lesions. La negativa d'entrada a la Comissió Independent de Drets Humans, formada per metgesses i advocades, davant de la deficitària assistència mèdica oferta des del FIE i les reiterades peticions dels ferits el 3 de gener. La denegació d'entrada a parlamentaris, diputats i eurodiputats ahir mateix, d'aportacions de testimonis vitals per tal d'esclarir totes aquestes irregularitats. No oblidem que tots aquests fets s'assumen a l'horror quotidià en què viuen aquestes persones injustament privades de llibertat i per la qual s'han endut a terme dues vagues de fam en l'últim mes. Cinc interns mantenen la vaga encara avui i és el 12è dia seguit que la realitzen. Però això no és tot. La violència contra els interns ha continuat fins al dia d'avui mitjançant cops, vexacions, amenaces i insults cap als que han volgut denunciar les contínues violacions de drets humans que estan patint. Per tot això, per l'opacitat que ha envoltat la mort de l'Alic, de l'Idrissa, del Mohamed, per l'opacitat en l'accés al FIE a organitzacions en defensa dels seus drets, per l'opacitat quotidiana que implica que el FIE estigui amagat a la perifèria de Barcelona, lluny de tots i de totes. Ens sobren raons per tancar el FIE. No volem FIEs, no volem fetis, no volem valles, no volem fronteres, no volem lleis que limitin els drets de les migrants. No volem reglamentar allò que no hauria d'existir. No volem més violència i repressió policial. Transparent! Transparent!